pares i mares, com esteu? Al solet, Vull de baix. I ara, per començar, necessitem un drac, que li diuen... Elbo! Conegueu a Elbo? Sí! El cridem ben fort, a veure si apareix. 1, 2 i 4. Elbo! Això. Vostè també, senyor. 1, 2 i 3. Pares i mares, ajudeu-nos. 1, 2 i 3. Elbo! Vine, fill meu, que no anem a estar tot el dia així. Joan Peris, un aplaudiment per a ell. A veure, Joanet. Sota el llit. L'heu sentit? Què ha dit? Sota el llit. Caramba, que vestiu. I ara, Jordi Moll. On està? Al costat. Que s'ho mereixen, que carai. Jordi, què vas a contar-nos? Parla així. Sant Jordi i el drac. I ara pujarà Marta Barberà. Què mos vas a dir? Vaig al parc. Com es diu, com? Vaig al parc. Vaig al parc. I per què has triat aquest llibre? Perquè m'agrada anar a la fira. Perquè li agrada anar a la fira. Que bonic, Hola, Clàudia Roig, un aplaudiment ben fort per a Clàudia. Clàudia, què ens va a contar? Sempre te diré. Molt bé. Així. Quin llibre tens? Llibres de poesies. De qui? No, dis-ho. Gloria Fuertes. Gloria Fuertes, quina tia més valenta. I ara un fort aplaudiment per a Ignasi Llodrà. Ignasi, un moment. Ensenya-nos la samarreta de l'artista que portes. Després cantarem la cançó, si voleu, de la Maria. Molt bé. I, a veure, Ignasi, ahí, digues hola. Hola. Se sent bé? Ignasi, quin conte vas a contar-nos? De què fa gust la lluna? De què fa gust la lluna? Mira, ja m'entra fam. Violeta Llodrà, on està? És la germana, Molt bé. Ara podeu aplaudir, Això és com la presentació de falles, més o menys. Violeta, arriba't ahí el micro i la boca, I què vas a llegir? Paf el drac màgic. Aguanta, quina veu té l'artista. Paf el drac màgic, Que això també és una cançó. I per què? Per què has triat aquest conte? Per què? Tot en esta vida té un per què, filla meua. Perquè m'agraden els dracs. Mira que artista és. Un aplaudiment ben fort per a ell. Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i buscava qui jugar. I ara continuem amb Maria Miñana, que és l'artista. Un aplaudiment per a ella. Qui és Maria? Maria Miñana. Esta no és Maria Miñana, però li deixarem pas. Com te diuen a tu? Maria. Més fort. Maria. Maria, què més? Escrivori. Maria, quin conte? Maria no té por. La Maria no té por, Doncs anem a veure què diu ell. Un dia els mostres va veure la tia la va deixar i després el dimoni la va donar un calcetín. Pero después María estaba ahí, pero se fue.
Pues... Va flipant, Aquesta xiqueta va per alcaldessa, perquè un nom, que tia. Imaginació al poder. Un aplaudiment ben fort per a Matia. Quin artista. Molt bé. I ara sí, l'altra Maria. On està l'artista? Miñana. Un aplaudiment ben fort per a Maria. ¿Qué pasa al Pichín? Toño se queda solo. Altre vegada? Toño se queda solo. Carai, quin encontre més estrany. I per què has triat això? Porque los amigos son muy importantes. Ah, carai, això és una frase molt guapa, Sí. I ara el germà de Maria, Bernat Miñana. Què vas a llegir? No, dijo el pequeño monstruo. Uau! I si és de por? No. Depèn de com vulguis, veritat? A veure, i per què has triat aquest llibre? A veure, per què? Por lo que ha hecho mi hermana, porque los amigos... Veritat que sí, Molt bé. És el que vaig fer a l'escola, amics i amigues, I ara un aplaudiment per a Iris. On està Iris? Quin nom de valenta. Un aplaudiment. Mira, en aigua i tot, que artista eres, Ja sí que sap. Ja me la quedé jo, Iris. Molt bé, què vas a llegir? Dis-ho més fort. Teo hace de canguro. Ho heu sentit? Teo hace de canguro, que bonic. La col·lecció de Teo és molt bonica, També ensenya molt, Perquè ma mare me contava des de 2 anys. Des dels 2 anys te'ls contava ta mare? Ja ho crec, ja crec. Un aplaudiment per a sa mare, molt bé. Això no sol passar, Dani, què puja Dani? Hola, Dani. Caramba, llibre. De quin color és el llibre? Hansel i Gretel. Hansel i Gretel. El Peret i Marieta nostre, Molt bé. I este llibre, per què l'has triat, este llibre? És el preferit d'Elgo. Escolta, tens un fan. Que bonic. I ara li toca a Iraya Madrigal. On és? Un aplaudiment. Caramba, quin llibre porta. Llibre d'artista. Molt bé, ensenya el llibre al públic, ensenya-lo, que el veguen, De quin totxo, que diuen al meu poble, Però guapo, I això de què va? Com es diu? Rimas y leyendas. De qui? De Becker. De Becker, toma allà, Aguanta. On està Didac Araujo? Hola, per ahí. Perdona, Didac, a veure, de què va el llibre? De pirates. De pirates! Ensenya la pinta que té aquest llibre. Mireu. Caramba! De pirates. I per què has triat un llibre de pirates? Perquè estàs en Gandia? Perquè m'agraden. Perquè t'agraden. Pablo Ballester! Un aplaudiment per a ell. Hola, Pablo. ¿Qué nos vas a contar? ¿De qué color son los besos? ¿De qué color son els besos? Quina idea més bona, I per què has triat este conte? Perquè Dis-ho fort. Perquè el xiquet li diuen Pablo, Mira, qui anava a pensar això, Molt bé. I ara Paula Camarena. I tant que sí, tia meva. I on vas? Vas a contar-lo? Vas a llegir un trosset o vas a contar-lo? A contar-lo,
Vinga, pues conta-lo, conta-lo. La bruja sí. Serà amb el seu germà? Els dos germans. Un aplaudiment per a ell. Mira quin conte més potent. Doncs, primer que res, què vas a contar? El gall despistat. Ai, Xavier. Molt bé, ensenya el conte. Vas a contar-nos-ho? El gall despistat es dia Quimet i dormia per el matí, però cantava per la nit. I tots els animals de la granja rebolicaven i dient: «Che, calla, borinot!» Ah, carai. Ah, pues... Rebeca, com te diuen? Què vas a llegir-nos? Confundiendo historias. Confundiendo historias, de Gianni Rodari. Este personatge és un artista, eh? Ja veuré. I per què has agafat aquest llibre? Per què? Perquè m'agrada molt. Perquè t'agrada molt, que carai. Sofia, què vas a contar-nos? Ah, que va ensenyar-ho tot, eh? Ells ens contaran conte invisible. Porta un llibre invisible, eh? El porta ahí. El de Marina, de Carlos Ruiz Zafón. Un aplaudiment per Abril. I porta un llibre de color rosa. Com has dit? Rosa o roso? Rosa. Aquí me parleu així bandolers, sí? I com es diu? Érase una vez un vestido de princesa. Uau! I per què has triat aquest llibre? A veure. Perquè a soles els vestits que n'hi ha així dins del conte a soles són per a princeses. Ah! Veus com encara queden princeses, que dia jo? Bé, artista, un aplaudiment per a ella. Hola, quin llibre. El tens escrit. I ho has escrit tu? Sí. A veure, quin llibre, com es diu aquest llibre? Jerónimo Stilton en el reino de la fantasía. Com allà. I ella s'ho ha escrit en un paperet el que va llegir. Mireu que artista. Hala, pues llança't ahí. Este libro me gusta porque tiene muchos olores. En cada